Hola, com va? Soc lo Xavi Off. Benvinguts al canal d'escacs en català. Avui farem un nou vídeo de jugades espectaculars d'escacs. Som a Sydney, Austràlia, a 26 d'abril de l'any 2014, amb blanques el nostre protagonista, Levente Badja, de Romania, i amb negres, Juhau Lee, de Nova Zelanda. Doncs bé, el nostre protagonista, Levente Badja, va sortir de 4, obertura per E5, joc d'obertura, cavall F3, atacant a E5, cavall C6, defensant-lo, alfil C4, va plantejar obertura italiana, alfil C5, gioco piano, que és una de les respostes més populars de les negres davant l'obertura italiana, tal com vam veure el vídeo Introducció a l'obertura italiana del canal d'escacs en català. C3, línia principal del gioco piano, que també la vam desenvolupar a l'important vídeo de la línia principal del gioco piano del canal d'escacs en català. Cavall F6, resposta més popular davant la línia principal, atacant a E4, D3, defensant A4, entrant a les línies del gioco pianissimo. En roc per la banda de rei per part de les negres, cavall de B a D2, connectant cavalls, D6, arriba en el fil de caselles blanques, B4, atacant l'alfil, se retira a B6, A4, preparant una A5 i tancant l'alfil, per tant, A6, fent lloc a l'alfil per si l'ataquen. Les blanques van rocar per la banda de rei, cavall E7, millorant el cavall, ja que el cavall AC6 no tenia bones caselles. A5, atacant l'alfil, se retira A7, cavall H4, D5, atacant l'alfil, E per D5, cavall DE per D5, reina B3, el cavall DE a D5 està atacant el peó de C3, reina B3 defensant el peó i afegint una bateria apuntant a F7, cavall F4, atacant el peó de D3, que està dos cops atacat pel cavall i per la reina i només defensat per l'alfil. Cavall de D a F3, ignorant aquest atac, connectant cavalls. Aquí les negres es van cruspir el peó, cavall per peó, cavall per D3, alfil E3, connectant torres les blanques i proposant un bescanvi de fils que les negres van acceptar tot fent alfil per alfil. F per E3, obrint la columna F, i aquí les negres van moure cavall G4, i això convida a que les blanques iniciïn un atac al peó feble F7, tot fent alfil per F7 escac. Aquí les negres van apartar el rei a H8. Per què no van cruspir les negres aquest alfil? Què hagués passat si hagués menjat l'alfil en la torre? Torre per alfil, doncs que ve la jugada màgica, cavall G5. La torre està clavada per la reina, la torre no es pot moure, i a més aquest cavall està atacant a la torre, per tant aquí hi ha un triple atac. Reina E7, la jugada més bona per les negres, defensant a la torre. Torre per torre, atacant a la reina, alfil E6, atacant a la reina també. Aquí les blanques haurien de cruspir la reina. També fan el mateix les negres, cavall F5, apropant els cavalls a l'atac, rei H8, perquè vindria ara torre per... Aquí les blanques tenen iniciativa, les peces de les blanques estan molt millor. Aquí les negres encara tenen peces per desenvolupar. Les blanques tenen qualitat de material, ja que tenen dues torres, en canvi les negres només en tenen una, etcètera. Entesos? Per això tornem endarrere. Aquí les negres no es van cruspir aquest alfil. I després de alfil per F7 escac, rei H8. Entesos? Alfil G6. Brutal jugada. Brutal. M'encanta aquesta jugada. Per què? Perquè estàs desitjant que et cruspeixin l'alfil. Entesos? Evidentment les negres no es van cruspir l'alfil i van moure cavall per E3 atacant a la torre. Però què hagués passat si s'haguessin cruspit l'alfil? Anem-ho a veure. Peó per alfil, ara vindria cavall per G6 escac. El rei s'ha de moure a H7, única jugada, ja que aquesta diagonal blanca està controlada per la reina. Després vindria cavall per torre escac i la reina no podria cruspir-se aquest cavall, perquè si ho fes, vindria un cavall G5 escac i després que el rei mogui ens cruspim la seva reina. És a dir, cavall per G6 escac, rei H7, única jugada, cavall per torre escac, rei H8. La reina no es pot cruspir aquest cavall, perquè si ho fes, vindria cavall G5 escac, per una banda s'està fent escac i per altra banda s'està atacant a la descoberta, a la reina, i després que el rei mogui, doncs es mengem la reina. Entesos? I evidentment les negres estarien perdudes, per això no es van cruspir aquell alfil enverinat. Tornem endarrere. Sinó que després d'alfil G6 van moure cavall per E3 atacant a la torre. I aquí el nostre protagonista, Levente Badja, va moure la jugada cavall G5 apropant aquest cavall a l'enroc negre,
Aquest cavall no té defensa, no pot ser cruspit per la reina negra, perquè si ho fes, vindria torre per escaquimat de passadís, entesos? Per tant, cavall G5, i aquí les negres van decidir cruspir-se la torre tot fent cavall per F1, cavall per torre. Doncs bé, errada greu de les negres, perquè aquí mouen les blanques, fan una jugada espectacular i fan escaquimat tant sí com sí. Pots parar el vídeo si vols. Doncs bé, la jugada espectacular que va moure les blanques va ser reina G8, escac brutal, sacrificant a la reina. Entesos? Aquí les negres tenen dues opcions: o bé matar la reina amb la torre, o bé matar la reina amb el rei. Si mat aquí, les negres es van rendir, perquè tant si maten la reina amb la torre com si maten la reina amb el rei, ve escac i mat imparable. Si maten la reina amb la torre, tot fent torre per reina, ve el famós escac i mat de l'ofegat amb cavall F7, escac i mat de l'ofegat, que vam explicar al vídeo Problemes Estàtics número 17. Doncs bé, tornem endarrere, s'ha de matar amb el rei. Rei per reina, i ara ve la seqüència: alfil per H7, escac, rei H8, única jugada, ja que aquesta casella F7 està controlada pel cavall, i la màgica brutal, espectacular, cavall G6, preciós, escac i mat de cavalls i alfil. Doncs bé, que haguessin hagut de moure les negres per salvar-se, tornem endarrere. Anem al punt clau de la partida, que va ser aquí. Aquí, quan les negres fan cavall per torre, estan perdudes, perquè ve la màgica espectacular reina G8 escac. Les negres no s'haguessin hagut de cruspir aquesta torre i haguessin hagut de moure la jugada al fil F5, entesos? Defensant el punt H7, alhora connectant torres i reina, per tant, aquesta reina ja podria vindre a cruspir-se aquest cavall, etc. I aquí ara ja no s'hi val fer la reina G8 escac, perquè no és escac i mat, ja que després, si ho féssim, no? Reina G8 escac no és escac i mat, ja que aquí mate amb el rei, i ja no hi ha la jugada al fil H7, perquè està defensat per aquest alfil, entesos? No hi ha escac i mat, no hi ha res. Aquest alfil ho defensa perfectament. Tornem endarrere aquí, tornem endarrere. Després de alfil F5 defensant a H7, la millor jugada per les blanques és cavall F7 escac, fent tisora rei i reina. Evidentment s'ha de cruspir. I després les blanques se salven tot fent reina per torre, alfil per G6 atacant a la reina, reina F3, cavall per torre, cavall per G6 escac, obrint la columna H, i aquí fan taules per repetició, tot fent reina H3 escac, rei G8, reina E6 escac, rei H8, reina H3 escac, rei G8, reina H6 escac. No pot el rei anar aquí, perquè llavors ja vindria matar aquest cavall amb un escac, i seria quasi escac, no escac i mat, sinó que, m'entens? Per tant, seria taules per repetició, tot fent aquesta repetició de jugades. Doncs bé, fins aquí aquest vídeo d'escacs en català. Espero que t'hagi agradat tant com a mi, i ens veiem en una propera ocasió. Merci, adeu.